Hola, us dono la benvinguda en aquest nou vídeo en el qual parlarem de cinema i d'antropologia. I com ho farem per unir aquestes dues disciplines, o aquesta disciplina que és l'antropologia amb aquest art que és el cinema, doncs ho farem a partir de la pel·lícula Professor a Groenlàndia de Samuel Collardet del 2018, en què veurem a través d'aquest film que combina elements de ficció amb elements documentals, amb aquest punt de biopic, però alhora també un punt de western fins i tot, veurem aquesta visió antropològica del director a través de la història d'Anders Videgaard, un jove professor danès que aconsegueix una plaça per anar a impartir classes en un petit poble de Groenlàndia. Aquí veurem com es van comparant els diferents punts de vista per comprendre les raons de l'altre, què significa l'etnocentrisme, veurem aquesta idea inicial d'educar dins les aules, que potser amb aquesta visió correcta del món que es pot transformar fora d'aquestes aules, a través de l'observació, de l'aprenentatge. Per tant, veurem aquesta evolució del jove Videgaard d'educador, de professor, de mestre, aquesta petita evolució cap a una espècie d'antropòleg. Res més, si voleu us podeu subscriure al canal i acompanyeu-nos a aquest viatge, perquè aquest cop sí que és un viatge de veritat fins a Groenlàndia per veure les històries, les peripècies i aquesta espècie de documental pel·lícula de Samuel Collardet, que és Professor a Groenlàndia. Som-hi? Endavant! Doncs com us deia, Professor a Groenlàndia és una pel·lícula del director francès Samuel Collardet del 2018 que utilitza el mateix professor Anders Videgaard, el personatge i la persona són la mateixa cosa en aquest cas, i l'Anders Videgaard, aquest jove professor danès que porta un temps impartint classes a Groenlàndia, es presta per participar en aquesta pel·lícula, en aquest documental. La resta d'actors, diguem-ne, o de personatges que surten en aquesta espècie de, com dèiem, que combina elements de documental i de pel·lícula, també tots són personatges reals. D'on parteix la trama? O d'on parteix la història? Doncs bé, Anders Videgaard és un jove que ve d'una família rural danesa, tot i que entenem que ha estudiat i s'ha criat a Copenhagen, i comença, aquest recent inexpert professor danès, es vol embarcar en un projecte que, sense saber-ho, canviarà per sempre aquesta visió del món que té més danesa, més occidental. I no la canviarà pas per un tema educatiu o pedagògic, com ell es podria pensar en un inici, no? Amb aquest repte que agafa d'anar-se'n a aquest petit poble de Groenlàndia, sinó que la canviarà des d'un punt de vista de l'antropologia social i cultural, que és una de les branques de l'antropologia, que és la que ens interessa en aquest cas. El jove Anders Videgaard parteix d'una idea, potser conscient, no?, de l'ofici del professor, i potser no és, dic inconscient, perquè aquest ofici del professor o del mestre o de l'educador com a representant de la institució, en aquest cas de la institució danesa, que mostra aquest cert paternalisme en aquesta visió educadora dels infants de Groenlàndia, aquesta regió autònoma de Dinamarca. Més endavant, en el film també veiem mostres, algun detall amb la seva família, que ja veiem aquests prejudicis etnocentristes de la seva família, però només a la primera escena de la pel·lícula, ja només comença la pel·lícula, constatem que la mateixa institució, diguem, explícitament, a més, una de les funcionàries del Departament d'Educació, no sé si és una exmestra, perquè ens explica, però sembla un càrrec relativament important, que és la que li assigna la plaça al jove Anders, aquesta funcionària ja menysté la cultura i menysté la llengua dels autòctons, no?, de Groenlàndia. Aquí, quan he dit cultura, parlem de cultura, i en aquest cas ho fem des del vessant del etnos, això ho explica molt bé l'antropòleg, el professor d'antropologia Josep Martí, perquè parlem de cultures en plural, perquè la paraula cultura l'anirem desenvolupant durant aquest vídeo, però és una paraula polisèmica. De fet, la paraula cultura
és molt més complexa del que pot semblar. Però aquí parlem de cultures en plural perquè les associem a un col·lectiu, que dèiem aquest etnos, no? I a partir de temes com la llengua i la gramàtica, que a vegades les podem percebre com les úniques possibilitats, doncs aquesta visió etnocèntrica del personatge de Landers i la seva posterior evolució en aquest film, en aquesta pel·lícula, en aquesta història real seva, no deixa de ser, al fons, un reflex de la societat danesa i és el que anirà marcant tot aquest fil conductor de la pel·lícula. Quan ja tenim a Landers a Dinamarca, el que ens anem adonant en aquesta pel·lícula, a Groenlàndia, perdó, de fet, va parar a un poble molt petit de 80 habitants, que ara refrescaré després el nom perquè és una mica complicat, Toni, però ara el refrescarem. Anem veient aquest llenguatge cinematogràfic, que també ens interessa la part cinematogràfica, com dèiem, avui parlem de cinema i d'antropologia, la part cinematogràfica del director Collardet, que va combinar en aquesta espècie de documental amb la ficció i treballant, com dèiem, personatges reals. Jo tinc la sensació, si veieu aquesta pel·lícula, que estàs davant té aquest punt de pel·lícula neorealista italiana, però també té un punt de western, no? Així, crepuscular, i un gran documental, perquè, clar, estem parlant de l'Àrtic, de Groenlàndia, i sembla que estiguis veient realment un documental de National Geographic, però també pot funcionar com un drama social, perquè està molt ben articulada la pel·lícula i també un biopic de ficció, perquè si no ens expliquen que l'Anders Videgar és realment qui s'està interpretant a si mateix, doncs també realment com a biopic de la història d'aquest professor també funciona. Anem veient, com dèiem, aquesta cosa neorealista, no? Aquestes escenes de pesca, de caça, de vida quotidiana, escenes a les cuines, els jocs dels infants, i anem coneixent mica en mica, parlant d'aquella cultura, de la cultura inuit, que no sé si havia dit aquesta paraula, que és com ens hem de referir a la cultura inuit, és com el nom comú que tenen tots els diferents pobles que hi ha a l'Àrtic, a la regió àrtica, perquè, no sé si ho pronuncio bé això, però Inuktitut, en plural seria la gent, Inuktitut, i en singular, Inut, vol dir persona. Per tant, la cultura inuit, o els inuits, i la llengua inuit, és tota que engloba a les diferents autòctons o persones autòctones que viuen a Groenlàndia. Quins xocs veiem també amb aquest llenguatge cinematogràfic que dèiem que ens vol mostrar el director també, no? Hi ha diferents seqüències, sobretot de paisatge natural, allò que es deia d'aquest documental, no? Que veiem també una escena espectacular de les aurores boreals, que pels inuits és una cosa totalment que forma part de la seva vida, de la seva llegenda, mitologia, supersticions i un element del paisatge que no entenen com nosaltres, els occidentals o els danesos, no tenim aurores boreals. Després també el paisatge espectacular, no? El gel, la neu, que tot això ens va recordant, el director ens va mostrant aquesta immensitat o aquesta espectacularitat que encara li va donant aquest punt al personatge de petitesa, de soledat, que és el que ens anirà transmetent aquest impacte, aquest impacte emocional, aquest xoc d'arribar a Groenlàndia. També s'utilitza molt bé la llum i els contrastos de colors també amb el blanc de la neu. Això també hi ha una escena que em va impactar molt també perquè, clar, hi ha un moment que hi ha un enterrament, hi ha un funeral, i veiem uns colors d'unes flors, uns colors molt vius, en contrast amb el blanc, i això també ens fa reflexionar-ho quan pensem en el color del funeral occidental, sigui catòlic, cristià, protestant, luterà, no? En aquest cas, però que acostuma a ser el fosc, no? La foscor. I aquí veiem uns colors molt vius, aquest trànsit cap a la mort. Com dèiem, tenim el personatge a Dinamarca, Groenlàndia, i més enllà de la definició, us parlava de la paraula cultura, no? Més enllà de la definició més canònica o acceptada pels antropòlegs, que és la clàssica de l'A.B. Taylor, que seria, a veure, la puc definir, la tinc aquí apuntada, seria, la cultura és aquell conjunt complex que inclou coneixement,
creença, art, llei, moral, costum i altres capacitats o hàbits adquirits per l'home com a membre d'una societat. Per l'home, potser avui en dia diríem per l'ésser humà, no? Però aquesta és la definició de l'any 1871, una mica en diuen canònica els antropòlegs, jo no ho sé, ni Déu mos en guard, però és el que acostumen a dir. Però, més enllà d'aquesta definició, el que us deia és que la paraula cultura és un mot molt polisèmic i sobretot dinàmic, i així ha de ser, ha d'anar canviant, perquè la cultura pot ser una cosa compartida, pot ser una cosa simbòlica, pot ser integrable, té moltes capes i moltes visions, però és un concepte totalment dinàmic. Parlem de la paraula cultura i ja ho anirem veient. Llavors, en la cultura, aquesta relació entre cultura i natura, normalment, que això li passa a l'Anders, li passa als danesos i ens passa a nosaltres, hi ha una oposició a Occident, no? Hi ha una oposició entre natura i cultura. No? Això ja ve des del Renaixement o des de l'humanisme. No? Això, tenim un vídeo, per cert, del Renaixement i humanisme. La cultura té una certa superioritat per sobre d'aquesta natura. Una mica de la manera similar a que fem amb la matèria, amb la carn i amb l'esperit. No? Doncs la cultura seria l'esperit, la matèria seria la natura. I llavors sempre ha estat sotmesa, o aquesta visió, que la cultura sotmeta a la natura. Aquest problema dels dualismes, Josep Martí l'anomena colonialitat de la natura, i a partir d'aquests eixos semàntics, amb aquestes dicotomies que dèiem, no? Superioritat, inferioritat. Civilitzat, salvatge. Cultura, natura. Nosaltres, els altres. Llavors, en aquest sentit, la pel·lícula ens mostra aquesta cultura inuit, des del vessant de l'ètnos, que té uns condicionants naturals que jo penso que van molt més enllà de factors com a part de la llengua o els seus costums. No? Una de les coses que em va portar a la reflexió és que en el seu context geogràfic, o fins i tot diria context climàtic, clar, el que ens va retratant i ens va recordant a la pel·lícula o el director Golarde és que aquesta importància d'aquest context, aquesta immensitat que us deia abans, que empatitia la cultura, que empatitia l'Anders enfront de la natura, però el que penso jo és que la neu o el gel és cultura també. I aquí cultura no seria tant des de la visió de l'etnos, sinó des de la visió de la facultat, no? Perquè amb la neu, a partir de les construccions amb el gel, els trineus pels nadons, els trineus de gossos, els trineus de transport, no? De corda. Després també veiem algunes escenes de què passa quan s'espatlla una caldera, una calefacció, quina és la gestió, quina és la velocitat, quina és la capacitat, capacitat, no? La manera d'enfrontar-se a aquella situació, o de viure aquella situació, de transitar per aquella situació, o el que us deia de l'enterrament, no? La logística d'un enterrament. L'enterrament, per exemple, a l'estiu, que desgela una part, es pot fer l'enterrament a terra, abans no es pot. Llavors ja tenen com una logística muntada, amb una espècie de recipients de fusta o unes caixes on es conserven els cadàvers. Tot això forma part de la seva cultura. Però si anem a l'educació, que és el que veníem, no? Aquí a fer classes, aquest mestre que agafa aquesta plaça a l'escola, ell, dins de l'escola del poble, les primeres interaccions inicials, la veritat és que és bastant desastrós en aquest sentit, perquè el professor, amb els infants i amb els seus familiars, doncs clar, li genera una situació primer una mica de descontrol, no? De descol·locació, que fins i tot en algun moment el porta a perdre una mica els estreps, i és molt interessant veure com no es van deixant de succeir situacions en què no només l'actor, no només el personatge, sinó els espectadors, o almenys en el meu cas, anem rebent una sèrie d'impactes emocionals, no? que ens aniran fent trontollar aquesta sèrie de valors, creences i costums. No? I, clar, aquí, si entenem l'enculturació, mira, us defineixo què vol dir enculturació, que és un concepte bastant clau de l'antropologia. L'enculturació seria una experiència d'aprenentatge que pot ser conscient o pot ser
inconscient, o pot ser parcialment conscient, parcialment inconscient, que a través de la generació anterior, no? Aquesta generació ens convida, ens indueix, ens obliga a la generació més jove, que som nosaltres, a adoptar maneres de pensar i a comportar-nos d'una manera, no? O d'una manera tradicional. Però la meva generació està programada i replica aquesta conducta a la següent generació, no? I el que fa és no només premiar la conducta del que s'adapta a aquesta pauta de l'experiència, o que també he dit enculturació o endoculturació, o castigar, o si més no, no premiar el qui es desvia d'aquesta conducta. Això seria el concepte d'enculturació. Llavors, quan ens barregem amb la cultura inuit, que el film aconsegueix que nosaltres ens barregem, perquè realment t'hi sents que hi entres, afloren aquestes sensacions vistes des de la perspectiva dels habitants del poble. Mira, el tinc aquí apuntat, que abans no me'n recordava. El poble es diu Tinitequilak. Tinitequilak, us el deixo aquí escrit. És un poble de 80 habitants de Groenlàndia. Doncs clar, quan ens barregem, les sensacions vistes des d'aquests habitants, des d'aquests autòctons, des d'aquesta gent de la cultura inuit, doncs poden ser una mica estranyes, la veritat. Perquè el paternalisme que té el protagonista, no, de preocupar-se per si els nens mengen bé, si estan ben alimentats, si els cuiden bé perquè estan amb els avis, si després hi ha una conversa sobre les dades d'atur, sembla, de Groenlàndia, o les oportunitats de futur que tindran aquests estudiants. Però clar, com si que anessin una mica al concepte de contranatura, no? Doncs no, aquí un altre cop situa el Josep Martí perquè també ens diu no, el concepte de contranatura, en aquest cas, compte, perquè potser és un concepte contracultura, no contranatura. Perquè, des de la visió inuit, aquesta pressa per reparar la calefacció o assistir a totes les classes de l'escola oficial, doncs són maneres que potser per la cultura inuit van contra natura. I per nosaltres van contra cultura. Llavors, aquesta visió etnocentrista inicial del jove educador, jove professor, de moment és un jove professor, un jove educador amb una missió concreta que ha vingut a fer de professor, a fer de mestre, perquè entra a treballar en un lloc radicalment diferent al que era la seva granja familiar, o a Copenhagen o Dinamarca. Clar, aquest sacseig emocional, en tots els sentits de la paraula, doncs farà que aquest professor, o una de dos, o mica en mica va modulant aquesta visió o aquestes estratègies, o aniran convertint-se en petits fracassos des del seu punt de vista. Però un dels elements de la cultura és que és simbòlica. Llavors, atenent a la cultura que es basa en símbols arbitraris, doncs s'ha d'aprendre en cada context. És a dir, des del dia que neixes, comences un aprenentatge cultural i es produeix a partir de l'observació constant. Aquesta observació és el que dic que és el que començarà a fer el professor. S'haurà de reculturitzar o refer de la seva visió inicial, però clar, és impossible, és impossible trencar amb l'enculturació que portes de sèrie. Llavors, el que sí que s'ha d'entendre és que hi ha cultures que han existit al llarg de la nostra història i que no estan subjectes a aquesta escolarització formal. Si en comptes de l'escola o de la institució, com la coneixem, doncs hi ha hagut molts moments o molts espais on escoltar històries, viure rituals, espectacles. Ja des de molt antic, tot això ha sigut com formes d'aprenentatge. No són les nostres? No. O més ben dit, no són les nostres en el sentit de l'escolaritat formal. Llavors, en una conversa molt interessant que té el Landers amb un dels caçadors del poble, en Tobias, personatge entranyable, arriba a aquesta conclusió i fa que veu que en Tobias li mostra una visió del que necessita aquella gent, del que vol aquella gent, com viu aquella gent, que no està preocupada per segons quin futur com estudis tindran i les dades d'atur. I en Tobias, l'Anders arriba a la conclusió que el Tobias pot venir a la classe a fer una xerrada als alumnes
i realment queda meravellat, queda com a espectador perquè els nens presten una atenció increïble i allà comença a veure que el repte d'educar, d'ensenyar, més aviat serà un repte d'escoltar, aprendre, observar i fer aquesta immersió dins de la cultura inuit. Llavors, com us deia, hi ha un dels moments, per mi, dramàtics, cinematogràficament parlant, que és l'escena que defineix una mica aquesta resignació o aquesta rendició, no sé si dir-ho així, que es veu Landers veient el discurs de cap d'any de la reina de Dinamarca, recordeu que Dinamarca és una monarquia, tapat amb unes mantes pel tema de la calefacció i amb una cervesa. És una imatge... Bé, jo crec que si no ha tocat fons poc li falta, i decideix sortir a fora i fer una immersió en aquestes celebracions populars de cap d'any, no? Enmig d'aquestes fogueres, bé, i tot el simbolisme. I jo crec que allà se n'adona que només entrant de ple en aquesta cosmovisió del món podrà, diguem-ne, sobreviure, pràcticament. Llavors, ja cap al final de la pel·lícula, i especialment després d'un viatge iniciàtic que viuran a Lasser no l'hem anomenat, és un dels infants del poble i s'agafa també una mica com un segon protagonisme. Doncs aquest viatge iniciàtic de Lasser, després de la mort del seu avi, un viatge amb uns caçadors, aquí ja anem veient que les lliçons que va aprenent el professor, no els alumnes sinó el professor, que com deia que ha estat convertit en una espècie d'antropòleg, doncs ja són més valuoses que les que pretesament es volia ensenyar als seus alumnes. Doncs, clar, aquí les matemàtiques, la llengua, la història o fins i tot la religió protestant, no? Hi ha una escena també molt interessant amb el tema de la figura de Martí Luter. Doncs aquí ja dona pas tot això a mirades, a silencis, als paisatges humans, als paisatges naturals, no? Aquesta observació que dèiem, no? Aquest aprenentatge. I al final, per mi, la gran culminació és la trobada amb aquella ossa i els seus cadells i aquella mirada del protagonista i aquell moment, no? Per mi és molt simbòlic. La natura, no sabem si la natura mana sobre la cultura, com dèiem abans, o si la cultura mana sobre la natura, però cultura i natura, aquesta dicotomia o no que ens vol mostrar també la pel·lícula. I llavors anem acomiadant la història i anem reflexionant amb aquest tema i veiem els dos protagonistes, perquè ja ho he dit que la història de Lasser, diguem que jo crec que acaba sent essencial també, i una escena també bellíssima, remant amb un caiac, veient unes orques, és espectacular, que dèiem abans, no? Aquesta imatge de la immensitat tota l'estona. I veiem que la història, el punt de vista dels dos, doncs tenen certs paral·lelismes, perquè al final s'estan descobrint com a si mateixos, ja sigui Lasser després de la mort del seu avi, amb el que signifiquen els avis i les àvies per la cultura inuit, o la fugida de la tradició familiar danesa dels Videgaard, perquè Landers al final es destapa que és un dels motors inicials pel qual ell vol marxar, pensant-se que va a fer de professor, no? O pensant-se que a fer una missió educativa, però vol marxar per una qüestió d'una tradició familiar danesa que vol abandonar. I aquí és una meravellosa conversa que hi ha en un refugi de gel, on el Landers s'obre i ho explica. I aquesta amistat i aquest vincle amb l'àvia de Lasser també, primer una relació perplexa, no? De no entendiment, i després veus que el personatge, si més no, sembla que han anat creant un apropament i, qui sap, sí, un arrelament també amb el poble amb aquesta cultura inuit. I aquestes emocions que dèiem al principi, no? Aquest impacte emocional degut associat a l'enculturació, mica en mica, tot allò que ens va fer trontollar tant amb ell, a nosaltres, doncs va transitant que sembla, o almenys la pel·lícula ens vol transmetre, una certa calma. I ja està, com a reflexió final, doncs clar, igual que parlàvem de Martí Luter, no? El que ho explica en una de les classes i no els interessa per res, però clar, realment Martí Luter, per exemple, sí, o el luteranisme o la reforma protestant, no? Si el que volia era apropar
sigui, la idea era treure intermediaris, entre cometes, i apropar les escriptures a la paraula de Déu perquè cadascú la interpretés a la seva manera i s'ho fes una mica el do-it-yourself aquest, doncs clar, està claríssim que Martí Luter el que hauria fet és capbussar-se que la cultura inuit i no s'hagués deixat convèncer doncs, per intermediaris, no? I llavors l'Anders Videgaard, ja com dèiem, acaba sent més un antropòleg o un inici d'antropòleg més que un mestre o un professor o un educador, doncs es va apropant i acaba probablement arrelant més en aquesta nova cosmovisió que al final el transforma en ell també. I l'ensenyança es converteix en aprenentatge i observació i en definitiva aquí el que veiem és un gran treball de camp, potser el més gran treball de camp que hagi pogut imaginar mai Anders Videgaard. Res més, aquesta és una mica... no és ben bé una ressenya d'una pel·lícula, ni tampoc... Bueno, tenia ganes de parlar-ne, he estat estudiant una mica el tema i aquesta barreja entre cinema i antropologia, documental, ficció, l'he trobat molt interessant i molt recomanable. La podeu trobar a Filmin, almenys que jo sàpiga, i si no, no sé, la podeu cercar en alguna biblioteca o no sé. Moltes gràcies, espero que us hagi agradat, seguim, us podeu subscriure al canal i ja sabeu que cinema, antropologia, bé, al final tot és qüestió de cultura. Fins aviat!